També podem fer servir les fraccions circulars per fer mesura d'angles. La primera idea que hem de conèixer és que tota una volta són 360 graus. Amb un paper qualsevol, si el pleguem per la meitat i el tornem a plegar, hem dividit tota la volta amb quatre parts iguals, per tant, ens han quedat 90 graus. Si tornem a plegar per la meitat, tenim 45 graus i així podem seguir. Doncs aquesta mateixa idea és la que tenim aquí. Aquí tenim un angle de 90, si el partim per la meitat en tenim dos de 45, per tant, el vuitè ens descriu un angle de 45 graus. També els hi podem demanar que facin estimacions. Quan deu medir aquest angle? En principi, haurien de dir nombres més petits que 90, perquè haurien de veure que és més petit que una quarta part de tot el cercle, però també podríem pensar que el que hem de fer com a operació és dividir els 360 graus de tot el cercle amb 5 i, per tant, cada un dels angles seria de 72. I així podem generalitzar-ho. Aquesta idea després la podem aprofitar per la mesura dels angles en polígons. De vegades, quan nosaltres els demanem quan és l'angle d'un hexàgon regular i els expliquem que el que volem és completar tota la circumferència, si abans l'han fet servir amb aquest cercle de fraccions, doncs els serà més fàcil veure que són tres angles de 120. O podem veure que si d'aquests, per fer un angle pla, en necessito 6, 180 entre 6 ens donen angles de 30. Amb aquest material els podem introduir la idea d'angles i també els hi podem introduir la idea de les fraccions en el rellotge. Podríem demanar-los quants minuts corre una agulla de rellotge quan fa aquest recorregut, des d'aquí fins aquí. Doncs si sabem que tota l'hora són 60 minuts, una quarta part seran 15 minuts. Després els podem posar reptes més difícils, quan recorren les agulles d'un rellotge, quan fan un sisè, quan fan un cinquè. És important veure que en mesures angulars i en els rellotges els nombres que fem servir són el 60 i el 360. Això ja ens ve dels babilonis, que els feien servir tant per la seva relació amb l'astronomia i diuen que també perquè són nombres que tenen molts divisors. Podem fer la meitat, el terç, la quarta part, la cinquena part i sempre ens dona exacte.